Ara creuen cap allà, no? A la dreta? Baixava tot, eh? Doncs baixa. Segona de la temporada. Thank you.
Tira, tira, ve l'últim. Tanco jo. ¡Qué bé! ¿Estás bé? Tenia por de clavar-me aquell arbret. Saps que hi havia un arbret aquí? Sí, ara que ho estava passant bé. Has vist aquell arbret? Tenia por de clavar-me. Mira allà com ha baixat. A on? Mira, tot allò d'allà.